L'Espluga inicia els primers passos per convertir l'antiga caserna de Guàrdia Civil en habitatge social. Durant el ple d'aquest dijous s'aprovarà de forma inicial el projecte executiu per reformar l'edifici. Aquest és un projecte amb el qual es pretén crear 11 pisos socials i juvenils per donar sortida als problemes d'habitatges que pateix l'Espluga de Francolí. A més, la renovació de l'edifici contempla la instal·lació de plaques solars, un sistema de recollida d'aigües pluvials i un dipòsit de 30.000 litres per aigua de pluja d'ús sanitari. Creiem que des de l'Ajuntament, si hem de fer una edificació nova, creiem que l'hem de fer una edificació doncs, exemplar, no? com s'ha de construir avui dia, que és amb el tema energètic, tenint-lo present i aprofitant-lo, i evidentment amb el tema d'estalvi d'aigua, les construccions a partir d'ara han de portar això, no? Han de portar sistemes d'estalvi d'aigua. Per tant, a part de la funció social i la funció útil que tindrà per la gent que està buscant habitatge a l'Espluga, a part ho farem amb aquest caràcter de sostenible. No? L'equip de govern espera així avançar els tràmits administratius per agilitzar el procés. El projecte romandrà a l'espera de poder-se incloure el pressupost de 2024 en cas de rebre les subvencions necessàries.